El meu nom és Miquel Sebastià, treballo aquí com a operador de cabina al Cinema Alhambra i us explico una miqueta el funcionament d'aquest espai. Aquí tinc la bobina que he muntat, que ja té uns 3.000 metres de llargada, que són unes quantes bobines que les he anat ajuntant prèviament per tenir-ho preparat per ara, i ara us ensenyo com monto abans d'una projecció per on passo la pel·lícula. Veieu que és un sistema antic, que ja això no hi és a cap cine, però aquí encara tenim els mecanismes. I aquí hi ha on la passo per al projector. Aquí hi ha la ventanilla per on surt la llum. Busco bé que estigui per l'enquadre i la vaig passant per tots els... Haig de deixar un bucle de separació. Això és el lector del so, que és un so òptic. Aquest llumet vermell és el que llegeix el so, que és aquesta banda verda que es veu a la pel·lícula. És el so on està gravat així, òpticament, des del laboratori. I aquí hi ha la bobina on recull la pel·lícula. Que com podeu veure és més petita que la d'on surt i per tant a mitja projecció sempre haig de fer el canvi de bobina, que és una mica per dos, però no es nota res a la sala. I això és l'òptica per on ja surt la projecció cap a la pantalla. Aquí dalt hi ha una dutxa. A veure, la dutxa? La dutxa, que és de l'abans, quan la pel·lícula era extremadament inflamable, i com a sistema de prevenció, per si s'encenia la màquina, s'engegava corrents l'aigua i que mullés, encara que mullés la màquina i tot, però que no s'acabés de cremar tota la pel·lícula ni al cine, com Cinema Paradiso. Sí, no? Sí. I les finestretes, de fet, són tan petites, les que van a la sala, per això també, perquè no passés el foc, no anés el foc cap a la sala, sinó, vull dir que hi havia una mica un tallafocs, no? Moltes gràcies.